inauguració aquest divendres 16 d'octubre de l'any 2015 de la First Party Color, la gran batalla del paper de color aquí a Esparreguera. A les 6 de la tarda, concentració dels dos grups participants. L'un, a la plaça de l'Ajuntament, el grup negre, que representava els romans conqueridors. Tanmateix, l'altre grup, a la plaça de la Constitució, el grup dels blancs, els esparreguerins de la resistència. El grup musical Batuco Percussió, que s'ha dividit en dos parts, ha acompanyat els dos grups participants a la batalla pel cercavila dels carrers d'Esparreguera. El grup negre, el dels romans, carrer gran, amunt fins a la plaça de Santa Eulàlia, pel lloc on se celebraria la gran batalla. El grup blanc, el dels resistents esparreguerins, carrer dels Aves amunt i carrer Malmès, també conegut pel carrer de Calçala. Arribats a la plaça de l'església, els participants han agafat les municions, les bobines de paper de color que es convertirien en sendos projectils. A la plaça de Santa Eulàlia, també coneguda com plaça de l'església, en acabar el discurs del totpoderós César, una batussa monumental de xics i grans, que s'ho han passat d'allò més bé tirant-se els papers al cap, acompanyats en tot moment de la música del grup Batuco Percussió i el Nyoig Músic. Que qui ha guanyat la batalla? Sens dubte la diversió. Un acte lúdic que ha estat organitzat per l'Ajuntament d'Esparreguera, l'Espai Blanc i altres entitats i empreses d'Esparreguera. Thank you.
passarà. Ara passarà per calmir per la cervesa primer. Ja hi som tots? Aleix. Visca la mare superiora. Visca. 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 Visca.
que tenim el paper i ja marxem. Ai, Dios, Dios, on aneu ara? No teniu cabeza, cabeza! Aquests blancs són mala gent i estem aquí per
I sona la ara. Hem vingut aquí per... No, no, això no, tira. Hem vingut aquí per guanyar la batalla de paper. La primera batalla de paper de vàquer de colors d'Esparreguera. I si l'estimat àrbit ens dona l'entrada de la batalla... Estem a punt o no? Per al seu millor moment. És per això que jo us demano que tingueu confiança en el vostre Cèsar, que sempre resol els problemes del nostre poble. És per això que us convoco a un referèndum plebiscitari, en el qual es decidirà que donarem més poder al nostre exèrcit, més sou als seus soldats, millors equipaments. I en el nostre poble el que farem és donar-li més feina perquè estigui entretingut i no tingui molts pensaments. També farem una altra cosa. Reduirem un 50% el seu temps de vacances, que quedarà reduït de 2 dies a l'any a 1. Bé, i ara, aprofitant que ja hem resolt aquest petit tema, vull donar per inaugurats els primers jocs de l'era postmoderna de llançament de paper higiènic a la República d'Esparreguera. Que comenci l'espectacle! Salut i força! Thank you.
Gràcies.